Benvinguts una vegada més a la classe de matemàtiques. Avui jugarem amb la taula del 6 i del 7. Revisada la taula del 6 i del 7, ens anem a posar a jugar. El joc consistirà en el següent. Jo us preguntaré una taula de multiplicar i a continuació us apareixeran 4 respostes a sota, A, B, C o D. Vosaltres teniu uns 3-4 segons per tal de trobar quina és la resposta correcta. Seguidament, passat aquests 3 o 4 segons, us donaré el resultat correcte. Esteu preparats? Doncs som-hi!
Fins aquí hem arribat en el joc de taula del 6 i del 7. Espero que us hagi agradat. Si voleu deixar algun comentari de les vostres sensacions o si us ha agradat o no el joc, ho podeu fer escrivint a sota del vídeo. Ens veiem a la propera.